Ara li afegirem al main.qml un sistema lliscant de finestres. Podrem posar, per exemple, que sigui un swipe view. I veiem que és un component que no coneix. Segurament li hauríem de posar que volem importar quick controls. Anem a verificar-ho. Veiem que això seria correcte i ara veurem si es pot compilar i ho tenim d'aquesta manera. Ara el que voldríem seria que sortís aquí sota unes pestanyes. Perquè surtin aquestes pestanyes li posarem un peu. El peu seria aquest d'aquí. Li posem sota del swipe i veiem que no li agrada que hi hagi aquest footer perquè no és una propietat de finestra. Haurem de posar que sigui application window. Li hem posat que el taulador de sota sigui tramet i rep i li posarem ara un play per verificar que això ara tramet i rep serien aquests d'aquí i els podem també moure mitjançant el ratolí.